en este lema de Castellón, innovando para ser líderes, pues mostre una volta més que Cebisama és esa gran oportunitat per al sector per excel·lència de Castelló, com és el sector ceràmic, i que ha de ser un punt de trobada per a trobar, per a prendre el puls i mostrar el recolzament de les nostres indústries. Així s'ha parlat d'innovació, s'ha parlat d'eficiència energètica, s'ha parlat de rehabilitació, també s'ha parlat de patrimoni, i les institucions, en esta presència de tots els protagonistes a nivell institucional, com són els quatre grans municipis de la ceràmica i la Diputació, ha de ser les institucions les facilitadores per a que els verdaders protagonistes, que no són altres que les empreses, puguen generar prosperitat per a esta província i, sobretot, ocupació per als treballadors d'esta província, que al final redundarà en la qualitat de vida de tots els nostres ciutadans.